col·lectiu del Tronc Compromís de Pego per haver vingut ací. L'any passat eren 50, enguany passem de 90, està molt bé, l'any que ve més. Això no s'ha de deixar, ja la gent de la comarca, a banda de la gent del col·lectiu, està dient que això no ens ho tenim que deixar, i jo li vaig dir que Nadal es ria, que ho han posat en números romans, això és cosa. Això vol dir que n'hi ha un seguiment. Així tenim a Enric Morera i a Mireia Mollà, que van a fer una miqueta de comentaris sobre la situació actual, i moltíssimes gràcies per haver vingut. I l'any que ve, que torneu i torneu acompanyats de més gent. Si cal, tombem el barandat o tornem un altre espai, no hi ha problema. Moltes gràcies i fins l'any que ve i totes les vegades que ens veiem per ahí. Jo ho he dit, ja no tant volia valorar la situació de l'educació, de la sanitat, del benestar social, que si més sobres, menys sobres, qui cobra més, qui fa rodes de premsa sense acceptar preguntes de periodistes, que ho fa Rajoy, al igual que la setmana anterior la va fer el senyor Rubalcaba, i per tant és la viva demostració de com són estos líders polítics. Hi ha tantíssims exemples que jo volia canviar una miqueta el xip. I volia dir-vos que nosaltres sempre acudim als jocs a fer una valoració del que ens està passant en les diferents crisis que estem patint, que sabeu que nosaltres no la reduïm soles a la crisi econòmica, sinó també parlem de la crisi mediambiental, de la crisi social, de la crisi política, però que hi ha una que almenys a la gent de Compromís, i jo crec que a la societat i cada vegada de forma més majoritària, jo crec que ens està preocupant, i és la crisi de valors. I de fet, probablement les altres crisis vinguen d'esta crisi de valor i perdre la batalla que hi ha en el carrer ara mateix per recuperar uns valors fonamentals serà determinant per a solucionar les altres crisis. I per tant, si jo me quedara en alguna, seria en esta. I és el que jo crec que està passant ara mateix en el carrer i que nosaltres, Compromís, junt a la ciutadania, hem de guanyar esta batalla. A dia d'avui, esta batalla està en el carrer, com vos dic. La gent que ix al carrer per a reclamar una sanitat pública i no el model que teniu així en Dénia, la gent que està vesprada eixirà per a que canvien la llei hipotecària, per a que s'accepti la dació en pagament, la gent que reclama escoles per a seus xiquets de forma digna i no els barracons, etc. Això, el que hi ha darrere de tot això, és un model d'entendre la societat i un model d'entendre la vida. Uns valors que s'han de primar per damunt de tot, inclús en la política, que tant falta té de recuperar valors d'ètica, d'honestedat, de justícia. I això és el que hi ha en el carrer. Això és el que cada dia suma més gent. Recuperar aquests valors. I això és una batalla que, i és el que jo avui volia dir en Alacant i volia dir-vos a vosaltres també, en el cor a la mà vos ho dic, hem de guanyar-la i heu de propiciar-lo vosaltres. Vull dir, nosaltres podrem ser més o menys insistents en les coses, més contundents, en la llengua més llarga, dir-los del mal que han de morir, que també, però heu de fer-ho vosaltres. En els vostres pobles i junt a la vostra gent, a la gent que pateix, a la gent que té problemes, a la gent que té ganes de fer altres coses, que té ganes de rebel·lar-se, que ja no calla, que fa molt de temps que estem callats, massa temps, i que ja no callen, heu d'estar junt amb aquestes persones i obrir cada vegada més llums, més esperances, més anhels, més lluites també de cada vegada més persones. Això és el repte de Compromís. El repte de Compromís no serà guanyar directament per número de regidors, matemàtica, l'Ajuntament de Pego, el de València, d'Alacant, ni la Generalitat. No serà una qüestió matemàtica, no serà una qüestió de números i com que hem tingut més vots, menys vots, l'aritmètica, no. La nostra lluita serà que la societat entenga que els valors s'han de recuperar per damunt de qualsevol política, de qualsevol solució a la crisi econòmica, social, de totes. És a dir, per damunt de les idees
concretes hem de tindre aquests valors. I a tot això, que ja ho tenim a les nostres mans i està en el carrer i està en bullici, vull dir, se nota, quan vas a tots els llocs, ho notes, la gent està en predisposició de canviar l'estat de les coses i d'entendre que la justícia, la sostenibilitat, la solidaritat, els valors del bé comú han d'estar per damunt de tot. Pues això ho notes, però no podem caure, i això és el que seguiria, en una trampa. I la trampa és que nosaltres, aquesta coalició ha de ser una coalició no tan política com una coalició o una cooperativa ciutadana. Què vol dir això? Nosaltres no hem de pretendre, i ens equivocarem i molt, si pretenem ser com un flautista d'Amelín que toca una musiqueta i que la gent vinga darrere seguint-nos com si nosaltres tinguérem una veritat absoluta sobre el que pensa la gent. Nosaltres hem de fer tot el contrari. Això és el que pretenen fer els partits tradicionals i els que efectivament voldran dur a la gent per la senda de la seva musiqueta. Nosaltres hem d'estar, ser el nucli de la gent, del poble, d'estar colze a colze. Si fem la política des d'ahí, guanyarem aquesta batalla. I per això jo vos anime, estem en una situació d'emergència, de tragèdia humana, és cert, però també d'una oportunitat única i històrica. I me quedo aquí, val? Anem a veure, estic convençuda, jo personalment no vaig a deixar de lluitar en aquesta batalla. I per favor vos demane, vos encoratge a que no perdeu la il·lusió de que anem a guanyar-la. Si ho fem possible i ens ho creguem tots, crec que no sols farem un bé a aquest projecte polític, sinó jo crec que farem un bé al nostre país que tanta falta fa que li donem il·lusió i esperança. Res més. Nosaltres som un poble innovador, que hem eixit de la crisi i sense cap ajuda de l'Estat. L'Estat ens ha sucat el suc, ens ha tret el suc. Però nosaltres hem pogut eixir de tota aquesta situació d'explotació i d'espoliar-nos els nostres recursos a través de la innovació. Doncs d'alguna manera hem d'eixir. Per tant, este post és magnífic. Bueno, alguna coseta. Així només dimitís que el papa. L'home a dir, ahí nos quedem. En tot el que està caient, el sistema, el i tu más, per a perpetuar-se com a casta privilegiada i per a perpetuar-se en el poder del PPSOE, continua. Així no dimitís ni Déu. Mos han arruïnat, mos han espoliat, mos han portat a la misèria i continuen impassibles a la demà. El PP i el PSOE. Este dilluns Baldo ha registrat una pregunta al Congrés dels Diputats que jo crec que és clau. I és que ens diga el Banco d'Espanya quins préstecs ha condonat als partits polítics. Perquè els tenen agarrats dels sous. Al PP i al PSOE i alguns altres. Perquè si jo te condono un préstec, tu vas a treballar per a mi. I això és el que està passant. Tenim una casta política que treballa per als bancs. I mentrestant tenim persones sense casa, els bancs que han propiciat aquesta crisi, aquesta gran estafa, continuen rient-se de la gent perquè tenen els partits polítics comprats. I com nosaltres no som d'eixe món, ho diguem claríssimament i avui estarem en les persones que estan sent injustament desnonades, tirades de sa casa per una llei injusta, estarem amb ells perquè nosaltres som el poble i no som l'enemic. I estarem amb aquesta gent. Això és una gran estafa. Què ha passat així? Que el deute públic, que era poquet, s'està fent, el deute privat, el dels bancs i d'algunes empreses, s'està fent privat. Zapatero va posar en la butxaca dels bancs més de 100.000 milions d'euros. Ho he escoltat bé, 100.000 milions d'euros. I el PP continua per ahí, fent d'un deute privat, deute públic. Com se paga aquest deute públic? Amb les retallades, amb la devaluació social.
amb els nostres impostos, amb la pujada de tasses, amb la reducció dels salaris, amb la pujada de l'IVA. Eixa és la gran estafa d'aquest sistema. I això ho hem de dir ben clar, perquè nosaltres no som d'eixe món, són ells. I quan vinguen a dir-nos de no sé què, no sé quantos, diuen, vosaltres esteu al servici dels bancs. O és que qui va reformar la Constitució? Un dia d'estiu, l'article 135 de la Constitució espanyola, que mos la refreguen cada 2 per 3. Qui va modificar la Constitució? El PP i el PSOE. Per a dir que passe el que passe, encara que n'hi hagi gent suïcidant-se i que no puga pagar la hipoteca o no tinga per a menjar, pagarem als acreedors, que són els bancs que ens han portat aquest sistema. Això és el que diu l'article 135 de la Constitució, i això ho van modificar ells. Qui va pactar l'Estatut de la Vergonya? El PP i el PSOE. I qui s'ha repartit el que queda de les nostres caixes d'estalvis, que era una xicoteta banca pública, que van introduir allí els seus al·làteres en aquestes caixes d'estalvis i les han enforçat la camp i van caixar? El PP i el PSOE. Però és que el dilluns veiem que el que queda d'això, que són les fundacions, no res, se ho han tornat a repartir. Per tant, els hem de dir a la bona gent que ha confiat amb el PP i fins i tot amb el PSOE que els estan enganyant, que se vinguin cap així, que se vinguin a Compromís, que vinguin a contribuir amb nosaltres a fer una nova forma de fer política, amb les persones, amb la gent, a favor del país i dels nostres valors i del que representem, a refer el nostre país, perquè ells mos l'han desfet. A aquesta bona gent que vinguen, però quan vinga algú a dir-nos del PP o el PSOE, no sé què, es diran, tu eres un manat dels bancs i tu mos has portat a aquesta misèria. I això ho hem de dir ben clar i a la cara. I el que estem fent no és impostat. Penseu una cosa, nosaltres ja vam denunciar en el seu dia la finançació il·legal del Partit Popular. O és que no van ser nosaltres els que van presentar una querella per la finançació il·legal del Partit Popular, en el cas Naseiro? Per cert, Naseiro, que té no 30.000 fanecaes, 30.000 hectàrees en Argentina. Tots els tresorers del PP s'han fet multimilionaris. I aquestes taronges que fallen en Argentina mos les venen en el Lidl, i per això el sector hortofrutícola valencià està com està. Vam estar allí, i uno que hicía en les d'això, el Vicente Sanz, diu, el que es va bufar quan van guanyar les eleccions, diu, vamos a forrar-nos. Ells si me'l posen allí en Canal 9 de Recursos Humans, que saben tota la que han fet allí. El putiferi que tenia muntat allí en Canal 9. És a dir, la nostra solidaritat amb els treballadors de Ràdio Televisió Valenciana, perquè volem una ràdio i televisió pública valenciana, però ells són els que han arruïnat Ràdio i Televisió Valenciana. Vam estar allí denunciant això. O és que no vam estar nosaltres penalitzats per la seva llei i les seues barreres i els seus estatuts, que van evitar que milers i milers de valencians tingueren representació en les Corts Valencianes? I ara venen a dir-nos a vosaltres que todos somos iguales. Una merda per ells. Nosaltres no som d'eixe món. No som d'eixe món. O nosaltres ja vam denunciar el model improductiu basat en la destrucció del nostre territori, dels nostres paisatges, de la nostra terra, privatitzant l'ordenació del territori en els seus pais, privatitzant la gestió urbanística, que sigui en pego o patir. I nosaltres diem que aquest no era el model productiu per a nosaltres, que nosaltres teníem que anar a la societat del coneixement, en l'I+D, en la tecnologia, en la logística, en la innovació, com ha fet així Isabel, en tot això. Estos son els nostres valors. Per tant, que no mos diguen que todos somos iguales. Una merda pa d'ells. Que se ho confiten. I què estem fent? Un dia com avui estem constituint Compromís en 25 municipis, també en Albatera. Estem construint una aliança amb el nostre poble.
estem sumant moltes energies, estem contribuint a que la gent, esta gran cooperativa valencianista, de molta gent que diu que ja està fars dels que ens han portat a este desastre, a este austericidi, a esta devaluació social, a esta merda. I li direm què dir a la nostra gent que estem construint compromís de baix cap a dalt, que n'hi ha esperança, perquè ara tenim una enorme responsabilitat i és construir una alternativa i un horitzó de vida digna per a la nostra gent. I com construirem aquesta esperança? Com construirem aquesta alternativa? No podem ahir fallar a la nostra gent. No podem anar en tonteries, en filigranes, en ocurrències. L'hem de construir seriament, de forma divertida. La serietat no està renyida en l'humor. De sèrie vol dir de donar una esperança real a la nostra gent que ho està passant molt malament. I per això és molt important el que esteu fent a nivell municipal. El que s'ha fet en Benidoleig, que es va oposar a un PAI i així no li ho han pagat els regidors del PP i del PSOE. Els han expulsat. Ara veurem com acaba tot això. Ja veurem com acaba tot això, perquè van posar ordre en Benidoleig. Ens podem enganyar en molts llocs, però és cert que nosaltres, on estem governant, ho estem fent bé. I això és un signe d'esperança. Estem fent al costat de la gent, fent la política de forma diferent, ajudant als nostres sectors productius i també als nostres músics, perquè este país el transmitim a través del sentiment. I la millor manera de transmitir el sentiment és a través de la cultura i de la música. O és que els nostres músics no han patit l'apartheid de tot aquest sistema? Refarem el país, donarem esperança de vida digna a la gent i ho farem en un somriure, com el que té... Bueno, això ho ha fet el meu nebot, i s'ha guanyat pel... També innovat, és un innovador. La coseta aquesta. Bueno, en un somriure, ho farem en un somriure, perquè això no té que ser avorrit, això té que ser un poble en moviment, i refarem el país, i contribuirem a que això sigui així. Però com ho farem? Ho farem en humilitat. La humilitat que té Teresa en Pedreguer, que jo li vull fer un gran homenatge perquè és la que més loteria ven en el darrer diumenge d'octubre. Euro a euro. En sacrifici. No estic dient ninguna mentida. I ho farem així, com fan els nostres llauraors, com fa Batista Seva, en els bancals, en les taronges, aprofitant els marges per a plantar penques, i aquestes penques pel Puigero, per cert, està molt millor el Puigero que el Cocidito de Madrid, això? Que allí no poden verdura i Madrid. Jo ja dic que podem fer patrimoni de la humanitat després del Palmeralder i la crosta de Pere. Bueno, xiquets, tenim molta feina a fer, però la farem en alegria, la farem amb orgull. Els direm que són el sistema que no volem saber res d'ells. Vos anirà bé a pego. Vos anirà bé a pego perquè vos heu posicionat molt bé. I nosaltres mos hem posicionat molt bé. I tenim un exèrcit de gent invencible. Ja ho va dir això, qui ho va dir això? Ajuda, Miralles, que tu... Crec que ho va dir a este que van afusellar, el president de Catalunya, el Companys. I en això ja acaba perquè soc xarró. N'hi ha moltes causes dignes en el món que mereixen la nostra atenció i el nostre suport. Moltes. I hem d'estar compromeses en totes aquestes causes. Moltes. Però el País Valencià només ens té a nosaltres. I per tant, nosaltres fem una aliança invencible amb la nostra gent, amb el nostre poble, per a refer el nostre país i construir el País Valencià. Ànim i endavant!